no violència és el cor de la cultura de pau. És tota una manera de viure, una manera de relacionar-se amb un mateix, amb els altres, amb l'entorn. És un compromís vital i actiu amb la veritat, amb la justícia i amb el respecte per la dignitat de tota persona humana. El compromís amb la veritat i amb la justícia ens porta sovint al conflicte i a la lluita. I el compromís amb la dignitat i el respecte a tota persona humana ens porta a rebutjar qualsevol mitjà agressiu, a fer mal a ningú, per defensar qualsevol objectiu, per bo i positiu que sigui. No és veritat que la fi justifica els mitjans, sinó que, al contrari, un mal mitjà perverteix, enverina el més noble dels objectius. Aleshores, lluita per la justícia i rebuig de la violència són els dos elements constitutius de la no-violència. L'eina de la no-violència no és la capacitat de fer mal, sinó la capacitat de resistir-lo. No rendir-se, no inhibir-se, desobeir, resistir, no callar. Descobrirem un munt d'eines i de mitjans molt més poderosos que la mateixa violència. I, a més, pel camí, viurem i creixerem en dignitat i en pau.